Sílvia Soler, benvingut al Tram. Moltes gràcies. No tinc gràcia presentar-te com a periodista, experiodista, escriptora, escriptora mediàtica o experta en informàtica. Veus, podem eliminar l'última opció, sí. Clarament. No, amb escriptora mediàtica trobo que ja ho hem d'anar deixant enrere. I això, més tu escrivies abans de ser mediàtica. Home, i tant, fa d'anys que escric. No, jo ara m'ha costat molt identificar-me amb la paraula escriptor, sí. Perquè és una paraula que jo li tenia un respecte reverencial, però realment ara fa molts anys que em dedico a escriure i no em sento gens periodista, la veritat. Jo et deixo d'experta informàtica per la teva bona relació amb els hackers russos, ara que es parla tant de Rússia. Ai, com ho saps, això? Home, jo ho sé tot. Sí. Em van, com es diu això? Em van encriptar l'ordinador i van segrestar el contingut. I em van encriptar tot el contingut, incloses les fotografies dels meus fills quan eren petits, que va ser el que em va fer plorar més, perquè no les vaig recuperar, no va haver-hi manera. I vaig parlar amb els Mossos i els Mossos efectivament em van dir segurament això s'ha fet en un despatx de Rússia. I vostè no pagui, clar, o et van demanar rescat. Sí, em van demanar. I no vas pagar? No, perquè els Mossos em van dir que no pagués, que no sabia de res. Els Mossos també diuen moltes coses. I gràcies a Déu no hi tenia cap novel·la. Sí. Sense publicar, perquè imagina't, això ha sigut un drama. T'han explicat ja com funcionen les còpies de seguretat, la regla de les tres capes? Sí. Ja t'han explicat bé? Bueno, quines són les tres capes? Sí. Jo tinc un disc extern. No, has de tenir tres còpies. Sí. En dos suports diferents i un d'ells a fora, que pot ser el núvol. Sí, això sí que ho faig. Sí, el teu ordinador. O sigui, jo vaig enviant tot el que escric a la meva editora, l'Esther Pujol. Però tot, Tot. Ara que ja hem solucionat els problemes informàtics. Exacte. I ara aprofitant que estem aquí celebrant els 20 anys del Tram, quan això es va inaugurar, segurament veuríem moltes de les persones que estan aquí al darrere llegint un llibre. Sí. O el diari. Sí. Ara el diari és pràcticament impossible veure'l en paper i aquí tothom deu estar mirant el TikTok, Instagram i fotent el tonto amb el mòbil. Això t'amoïna? Mira... A part de la part del negoci, dic, clar, si em no, dic això... No, m'amoïna però... molt. És més, a vegades anant amb tram o amb metro o amb tren, quan veig algú que està llegint, i sobretot si és una persona jove, m'he de reprimir, i això és veritat. D'anar-lo a abraçar. T'ho juro. Sí, no m'estranya. Em fa tanta alegria i m'aniria a felicitar-lo, però hi ha molt poca gent. També és veritat que jo, que llegeixo molt a casa, no acostumo a llegir en el transport públic. Vull dir que en el transport públic tens poca estona, el mòbil és més pràctic, no pesa, i potser després a casa llegeixen molt, però temo que els índexs de lectura estan... Malament, fumuts. No sabem què podrien estar llegint aquestes persones, si és que llegeixin, però sí que sabem que els crítics els molesta bastant, o no els cau bé la gent que té bestsellers, com tu, llibres que es venen molt. Això és perquè són autors frustrats, que és el que dius sempre, o per quin motiu creus que no els agraden? No ho sé, fa tants anys que ho he assumit, diguéssim, que això és una cosa que realment em va amoïnar durant una època de la meva carrera, però ara ja no, sincerament, perquè al final la cosa és tan simple com jo escric perquè la gent em llegeixi i s'ho passi bé, o s'emocioni, o el que sigui. I això em continua passant, gràcies a Déu. Tinc un públic nombrós i, sobretot, molt fidel. Llavors, és que crec que un escriptor no pot aspirar a més. Una mica d'envegeta? En castellà, Nadia Le Marga un dulce, vull dir, una crítica d'un crític respectat que em digués que ho faig molt bé, cosa que no ha passat, crec que mai, estaria molt bé, no? Jo no dic que no m'agradés, però ha deixat d'amoïnar-me, perquè crec que els crítics es mouen en uns paràmetres que no tenen res a veure amb els gustos dels lectors. I que també si algú ho ven, potser fa una mica de rabieta, no? Jo no goso dir-ho, això. Bueno, ja t'ho dic jo, però Anna, perquè et diguis que sí. No, jo també et dic una cosa, jo sé d'un crític que diu que, per exemple, si un llibre ha tingut un premi literari, diu, aquest per sistema ja no el llegeixo. Jo trobo que donar el benefici del dubte tampoc seria tan extraordinari, no? Tampoc tots els premis són iguals. No. O si un llibre surt a la llista dels més venuts, ja no el llegeixo. Al final dius, noi, doncs tu t'ho perds, no sé com dir-ho. Per cert, parlàvem de bestsellers. T'has fixat que hi ha molta gent que diu bestsellers? Sí. No sé quin... És veritat. Què deu provocar-ho, això? Bueno, n'hauríem de dir d'una altra manera, aquí, Sí, no sé, més venuts, ja està. Sí, els més venuts, exacte. Sí. Mira, parlaves dels premis, tu tens el Prudència Bertrana, tens el Ramon Llull, entre molts altres premis, que no ressenyarem, la gent ja ho sap. Digue'ns la veritat, això et truquen i te l'encarreguen, hi ha Mamoneo... Ui, se li està escapant el riure! Home, digue'ns la veritat de com funciona. Em fa gràcia que pensis premi... que et diré la veritat. No, bueno, faré la pregunta, mira, faré una cosa. Jo et faig una pregunta, si mous l'ombro dret, l'espatlla dreta, vol dir que sí? No, mira... Hi ha cap premi que no sigui per encàrrec?
Sí, ah, ja t'he dit que no tots els premis són iguals. Vale. Som un país amb molts premis literaris. Jo quan algú jove em ve i em diu m'agradaria publicar, què faig? El primer que li dic és presenta't un premi literari, perquè en tenim molts, de moltes mides, de moltes importàncies, de moltes dotacions, de molt... Per tant, ho pots intentar, diguéssim. Hi ha moltíssims premis locals i, per tant, diguem-ne menors, que són totalment nets, n'estic segura, i que el jurat tria l'obra que més li agrada, diguéssim, no? Però fins i tot aquests estan influïts per, doncs, premiem algú de la comarca, l'any passat vam premiar un jove, doncs aquest any un gran, l'any passat un home, aquest any una dona... Però no, almenys no és un encàrrec com passa. Exacte. Com diuen, hom diu que passa amb grans premis. Home, jo crec que hi ha alguns premis que un encàrrec és una paraula molt lletja, però que hi ha autors de la casa que reben un suggeriment, o periodistes famosos de la tele que els diuen i per què no ho proves de fer una novel·la? No fa il·lusió presentar-te al premi. Això passa, clar que passa, sí, passa. Investigant, sobretot, no tinc clar si has escrit mai alguna cosa en castellà. No. I si t'ho demanéssim, per exemple, per presentar-te al Premi Planeta, per dir una cosa, que són, crec recordar, 6 milions d'euros, no sé quants. Quanta pasta és? Ara no me'n recordo. 6 milions d'euros, no, ni mal. No són 6 milions, 1 milió d'euros. No, 1 milió. 1 milió d'euros, com a molt. No compta el pànic, 1 milió d'euros. 1 milió d'euros. No, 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 jo no he escrit mai en castellà i no... No tinc pensat fer-ho, bueno, jo crec que no ho faré. I si et truquen, reps un sobret, diu. No, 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 no. Jo podria fer, per exemple, una cosa periodística en castellà. Sí, assaig. Per assaig. Sí. Però la biografia cosa... La biografia d'Alberto Núñez Feijóo, per exemple. Per exemple. Ara que està d'oportú fer-la. Que m'interessa molt. Sí, sí. Però la cosa de la creació literària, hi ha un tant per cent que és militància... Sí. Soc conscient, però el tant per cent més gros és que no en sabria, o sigui que escric amb la meva llengua de forma natural, com un francès escriu un francès, com un... Sí, sí. Etcètera. Però en canvi sí que moltes obres teves han estat traduïdes al castellà, crec, a l'italià també diria, hi ha algun idioma especialment estrany que digui, ah, mira, em fa molta gràcia. El polonès, tinc molt d'èxit a Polònia. Com? Ah, sí? De veritat, potser és igual per allò dels polonesos catalans. Potser s'han notat de la cosa catalana, no sé. No, molt d'èxit, no ho he dit en broma, però tinc, em sembla que són 3 novel·les traduïdes al polonès. Home, Déu-n'hi-do. I vaig estar a punt de veure una cosa que m'hagués fet molta il·lusió, que era el 39+1, que segurament és la novel·la més traduïda meva. Sí. Me la va comprar una editorial japonesa. Ostres. I m'hagués encantat veure-la. Però va haver-hi el terratrèmol aquell de Fukushima. Bueno, que va brocar el vessament de Fukushima. Exacte. I llavors es va aturar tot i ja quan s'hi van tornar a posar ja no us hi havia interessant. Em fascina, abans quan t'he preguntat, escriptora mediàtica, periodista, expert informàtic i tot això, com una persona que treballava a Catalunya Ràdio com tu de tants anys, que vol dir no ser un funcionari però tenir una plaça, feina pública, amb un sou per sobre de la mitjana del que és el mercat, amb una seguretat laboral, amb vacances, i pagues un bon dia, diu, saps què? Deixo Catalunya Ràdio i me'n vaig a fer d'escriptora. I me'n vaig això, anar si t'ho feu sense teu, ni cobrar la... Si t'ho feu fill teu, el desheredes, dius, nen, com s'ha això? Sí, segurament, eh? Me'n vaig anar sense cobrar res, a més, perquè me'n vaig anar una mica pensant... No vam fer una excedència, però vam fer com un acord per si tornava. Sí. I jo ja sabia que no tornaria, bueno, les coses m'anaven mínimament bé. Sí, va ser, jo crec que és la cosa més arriscada que he fet a la meva vida, però la vaig fer amb unes certes garanties. Que vol dir que jo escrivia des dels 20 anys o 20 i pocs, i això ho vaig fer quan en tenia 40, i per tant jo ja havia entès que realment allò era la meva vocació i que allò era el que em volia dedicar i que més o menys me'n sortia. Després vaig tenir un èxit important que va ser el 39+1, que em va donar una certa garantia econòmica, una certa, eh? Després tinc un marit... És el més venut, el 39+1? Dels meus? Sí. No, jo crec que l'estiu que comença el Ramon Llull és més venut. Tinc un marit que aportava un sou i una seguretat. Un marit que treballa, diguem-ne, no que es dedica a fer d'escriptora. I una seguretat. Un senyor que treballa de veritat. Exacte, que treballa de veritat. En Pedro. Exacte, en Pedro. I per tant, entre tot això, doncs vaig pensar, a veure, o ho faig ara, o sigui, aquesta és la sensació que vaig tenir, saps? O ho faig ara o ja no ho faré. A més, vas prendre quan eres molt jove, perquè tenies uns 40 anys aproximadament. 41, jo crec, quan vaig deixar Catalunya Ràdio. 40+1+1. Ai, 39+1+1. Escolta, i no sabia que estaves fins al capdamunt d'aguantar el Josep Cuní, també, que és una cosa que no, no és fàcil. Ah? No, no, estava fins al capdamunt de fer periodisme d'informació. Sí. Això és veritat, eh? Jo vaig entrar a Catalunya Ràdio a fer informatius, i vaig fer política catalana molt de temps. M'ho vaig passar molt bé, perquè a mi la política m'interessa molt. M'ho vaig passar molt bé fent Parlament, vaig viatjar... Ràgem del Cuní, que el que és que ràgem del Cuní, no fotis el rotllo. Llavors vaig estar 4 anys treballant amb en Cuní. Ara.
Escolta'm, jo... L'imperi del terror. He dit... Del matí de Catalunya... No, el matí ens ho coneix. He dit tantíssimes vegades que treballar amb el Cuní aquells 4 anys van ser un màster pagat. Sí. Va ser exactament així. O sigui, jo m'anava cada dia a casa amb la sensació de quantes coses que he pres i a sobre em paguen, saps? Sí. Això per una banda. I després, ja sé la fama que té en Cuní. Sí, sí, dormies bé? Jo sí, perfectament. Ah, molt bé. Jo he tingut una relació molt bona amb en Cuní. Sempre ha estat supercarinyós amb mi, superafectuós, sempre m'ha tractat molt bé. I és veritat que és un home que té un caràcter determinat, que si la primera vegada que et deixen a un crit tu t'acoquines, l'has cagada, diguéssim, no? Jo no sóc de coquinar-me. Llavors jo més aviat li discutia i amb ell ja li agrada, ja li va la marxa amb la gent que... I vaig aprendre molt, molt, molt i m'ho vaig passar molt bé. I vaig fer grans amics, imagina't tu, tot un lot de coses bones. Sobre això dels llibres que dèiem, tinc un amic meu que, una mica estranyet, tot ell, sí? Que diu, jo no em llegiré el llibre i ja m'espero que surti la pel·lícula. És una mica estranyet, el teu amic. Una mica desgraciat, no pot ser? No, a veure, jo trobo que són dues obres diferents i que te les has de mirar d'aquesta manera. O sigui, quan la gent diu, és millor el llibre o és millor la pel·lícula? La mandra de llegir, també, eh? Sí, clar, llegir requereix un esforç, això està, és clar, és clar. Però jo crec que les hem de veure com dues obres d'art diferents. I aquí està el secret. Ens diràs que estàs maquinant ara, perquè tu ets com un rellotge, més o menys. Treus un llibre cada dos anys i mig, tres, no sé què, hi ha un motiu mèdic. No arribo els tres. Ho impedeixi pel mig. Perquè, clar, han d'haver ingressos aquí, no tot ho pot pagar en Pedro, eh? Exactament. I aleshores, alguna... Ui, però el dia que vaig dir això es va armar un terrabastall. El què, que paguin Pedro o que treu el llibre cada dos anys? Que vaig dir que jo he d'anar tot publicant. L'hem de facturar, escolti, i fer col·laboracions i tot això. I llavors va semblar que jo només escrivia per facturar. Bueno, clar, els altres escriuen per transcendir, saps? Aquestes coses de Twitter. Però el plat qui l'omple? Sí. No, jo publico cada dos anys i mig, també perquè és un ritme que m'he anat autoimposant i de manera natural ara ja és el ritme que em convé. Jo no sóc una persona de molta paciència, per tant un projecte a llarg termini de 8 anys em costaria molt. Per tant, jo quan... Un cabrer d'aquests que està... Això, bueno, clar, per això les obres d'en Cabrer són com són i les meves són com són. Però vull dir-te que jo un cop ho he escrit, els mesos que passen des que ho entrego fins que es publiquen, ja estic superimpacient perquè ho vull haver publicat. I ara que estàs maquinant, que em sembla que no m'ho vols dir. No, sí que t'ho vull dir. El que passa és que tot just he començat a escriure una novel·la nova. Ciència-ficció, no m'has dit? Situat... No era ciència-ficció? Ciència-ficció. Sexe. Bueno, escolta, algun dia tampoc. Seria més raro el sexe que la ciència-ficció. Bueno... No, estic començant a escriure una novel·la. Llavors, quan estàs començant a escriure, és molt difícil parlar-ne perquè encara no sé com serà aquesta novel·la. Ja ens tornem a veure un altre dia. Sí, molt bé. Escolta'm, gran part de la teva magisteri, ai, no surt la paraula, gran part del teu talent a l'hora d'escriure prové d'una mare, la Carme Guasch, que no m'ho hem donat per dir, escolta, noia, hem de millorar una mica la teva lectura i amb 15 anys tanta fora la plaça del Diamant i agafa els llibres de la Plyton i els llença literalment per la finestra. Exactament. A casa s'ho de llançar coses, diguem-ne, és aquest a Cals Guasch. La meva mare era una dona de molt de talent, de molt de cultura i de molt de caràcter. Quan diuen d'una dona que és de molt caràcter vol dir que té molt mala llet. Bé, també d'un home. Anava a dir. Sí. A veure. Sí, però és una manera diplomàtica. No, però és veritat, és veritat. Ella sempre deia, és que sóc empordanesa, com si això la salvés de tots els... Sí, però que estan una mica tots així, com tu. Bé, tenia molt mal geni, tenia molt de caràcter i era molt exigent. I era professora de literatura, a part d'escriure de poeta. I aleshores, doncs sí, efectivament, va passar això. I quants se'n va llançar per la finestra? Molts, perquè jo tenia tota una llibreria a la meva habitació amb tots els llibres de l'Edith Blyton que havia devorat i rellegit i llegit per tercera vegada. Jo havia llegit els 5 de petita. Jo tots, els 5, els 7, Torres de Malori, Santa Clara, etc. I de fet és l'autora que em va fer a mi lectora, vull dir que li estic molt agraïda. Però clar, jo ho entenc. Llavors hem de millorar una mica, eh? Llavors va entrar i va dir, escolta, s'ha acabat, tens 15 anys o 14, no sé quants en tenia, hem d'anar per llegir coses més contundents, però clar, això hi ha maneres i maneres de dir-ho, no? Sí, no cal llançar els llibres. Doncs no, va obrir la finestra i va llançar els llibres. Hi havia un terradet i els vaig poder recuperar. Ah, els vas recuperar? I no et va enganxar ta mare? Sí, no els vaig perdre, no els vaig perdre. No, no, després ja està. La meva mare era un rampell, era un foc artificial i després li passava. Ja s'oblidava, millor això, que no està ressentit. I llavors em va fer llegir La plaça del Diamant i jo vaig acabar de llegir La plaça del Diamant i això no és que ara ho posi bonic, eh? Vaig acabar de llegir La plaça del Diamant i vaig pensar, això és el que jo vull fer. I als 15 anys està molt bé saber el que vols fer a la vida. I també està bé ser agraït amb els pares. Sí, també. A la Sílvia Abril, no fa gaire, dèiem una entrevista, que no li molesta gens que li diguin que és la dona del Buenafuente, de l'Andreu Buenafuente. Ho vaig llegir. Ho vas llegir? Està genial en l'última obra de teatre, la Sílvia Abril, per cert. Ostres, doncs no l'he pogut gaudir. Li diuen que vingui aquí a veure'ns també. Molt bé, molt bé.
A tu et molesta que et diguin que ets la germana del Toni Soler? O home, és ell que és el teu germà? No, primer, no em molesta... Toni Soler de la tele, pretendre'ns no el de Polònia. No em molesta en absolut, primer, sí, perquè, clar, és una veritat, sí, com un temple, vull dir, no hi ha problema. Després, perquè n'estic molt orgullosa de tot el que ha fet coses molt diverses i totes molt ben fetes. I estic molt contenta de l'èxit que ha tingut. Tenim una relació excel·lent, tant amb ell com amb la meva germana. Vull dir que en aquest sentit no hi ha cap problema. I després hi ha una cosa que explico sempre que m'agrada repetir, que és que jo vaig començar a escriure molt abans, però molt abans que en Toni sortís a la tele. I per tant... Tu ets la precursora. Vull dir-te que jo, a lo millor, no ho sé si he vengut algun llibre, perquè sóc la germana d'Antoni Soler, m'estranyaria, perquè és una mica estrany, no? Però sí, potser sí. Però vull dir-te que jo sé que jo era escriptora abans que Antoni fos famós, ell ho sap, que ell també escriu, i no necessito que ningú més ho sàpiga, m'entens? T'ha intentat fer una mica la competència, perquè també ha escrit sobre la família. Sí, i la meva germana també ha publicat. És veritat, tens raó. O sigui que... Sí, sí. Però llavors no entenc que em dius que tinguis tan bon rotllo amb el Toni, i que, bueno, tot això, aquesta cordialitat aquí televisiva, diguem-ne, però que un dia li llencessis un motxo pel cap. Home, perquè els bons germans es barallen. Bueno, tu tens germans? Tinc una germana, però no li llencen mai cap motxo pel cap. No? No. Doncs és encantadora, sí, com jo, però... Jo sí. T'ho explico. Aquesta és l'anècdota que més fa riure els meus fills i els fills d'en Toni, no sé per què, perquè és una bestiesa, però bueno. Érem adolescents i convivíem, clar, a casa dels meus pares, i llavors jo havia fregat... Perdó, on? Per què heu estat a tantes cases? Sí, això era Badalona. Clar, perquè la ruta dels Soleguas, que és Figueres, Olot... Calella a la costa. Sí, Badalona, Terrassa, meravellós, i després alguns hem tornat a Badalona i en Toni, per exemple, a Barcelona. Sí. Això era la primera vegada que vivíem a Badalona, sí, érem adolescents a casa dels meus pares, sí, jo havia fregat la cuina, i llavors ell... Al terra, diguem-ne. Al terra de la cuina. Havies fregat els papers de diari aquells típics? No. O no? Fregada i neta i polida. Crec que no. Bueno. Llavors en Toni va arribar a casa i va decidir que tenia set i va travessar per allà on hi havia fregat, sí, i va obrir la nevera i va agafar un bric de llet. Sí. I jo li vaig dir que no has vist que t'acabava de fregar, sembla mentida i tot això. I llavors ell em va mantenir la mirada fixament. Desafiant. Desafiant i va abocar... Es va servir el got de llet. No, va abocar el bric de llet a terra. A terra! Et sembla... No. Justificat. Llavors, que jo agafis el motxo. És que aquesta dada no la tenia jo. Així és com va. Llavors li vas fotre el motxo. Quin format de motxo ens hem d'imaginar? Un Meri o un pal de... Una Meri. Li vas fotre, perquè, com que has estat a Terrassa, saps que era Meri. Exacte. I li va volar la Meri pel cap. I ell que va, com si va tornar? No ho sé, ara me'n recordo. No et va fotre el bric pel cap, potser? Ja no me'n recordo de què més va passar. Però, de totes maneres, expliquem molt perquè tampoc teníem tantes baralles així èpiques. Aquesta és potser la més important. Ens barallàvem de molt petits. Després, ara fa molts anys que no ens hem discutit. Bueno, però ta mare llançava llibres i vosaltres els... Sí, tenim caràcter, ja t'he dit que tenim caràcter. Abans parlàvem de, ara que estem aquí al tram, celebrant el 20è aniversari, de la gent que ja només mira les pantalles i que no llegeix llibres, ara anem a descobrir la veritat de la qüestió. Més, tu sabies que t'ho preguntaries, l'únic que sabies que et preguntaria. Ja. Quina és la teva relació amb el tram i com d'usuària ets del magnífic i extraordinari i comodíssim servei del tram? Mira, et diré tota la veritat. Digues la veritat. Només la veritat i res la veritat. Jo sóc poc usuària del tram, però... Et dic la veritat, em sap greu. O sigui, m'agradaria que per el meu fer diari em convingués agafar el tram, perquè el trobo excel·lent i perquè no suporto anar en metro, per exemple, i no suporto agafar el cotxe, etc. Ara, jo visc a Badalona, cada vegada vinc menys a Barcelona, però algun dia que hi he de venir tinc la parada de central de Badalona del metro al costat de casa. No és culpa teva? No és culpa meva. No és culpa. Hauria de fer realment una mica de cosa rocambolesca per agafar el tram. No ho sé, jo ja et dic que podent viatjar còmodament a l'aire lliure i mirant per la finestra, haver de viatjar sota terra és terrible. Tafanejant, no? Que és un verb que... Tafanejant, exacte. Bueno, jo al metro també tafanejo molt, i també observo molt. Clar, i et surten trames? O sigui, si tu estàs aquí tancada dins un tram moltes hores, tant, et surt una trama. I tant, més d'un article. Si robes de tot arreu. Més d'un article escrit després d'observar una o dues persones en un viatge de tram o de metro. Aquesta és una entrevista amb un to una mica desenfadat i xeratxero. Potser algú s'ha adonat que fa uns quants anys que ens coneixem, fins i tot hem fet ràdio junts, però dins aquest to sí que és inevitable preguntar-te sobre el sotrac que va representar el càncer que vas tenir. Tu crec que se't veu tan vital, extrovertida, joiosa,
quina mena de record? Ja sé que no s'agrada per preguntar això. No, però no passa res, no passa res. Com ho portes? O sigui, no, que és el que t'ho pregunta tothom. No, no, bueno, ho porto bé perquè gràcies a Déu em trobo molt bé. Ara d'això farà aviat, farà 4 anys, ja només faig una revisió anual i per tant estic bastant tranquil·la. Tot lo tranquil·la que es pot estar en aquestes circumstàncies, sí, que no és del tot, no? Això segurament és el que porto més malament. Perquè en realitat el càncer, que va ser un procés molt complicat, no pel mateix càncer, sinó perquè el tractament de quimioteràpia que vaig fer em va provocar molts problemes, sí, i realment vaig estar molt apurada, diguéssim, no? Però va coincidir amb la pandèmia. Això, uf, que en principi, si sí, veus, tothom fa uf. Clar, tothom sí. Perquè... Doncs resulta que valorant, fent una mica de història passada, sí, recapitulant una mica, me n'adono que no em va anar malament que coincidís. Aviam. Perquè, sí, perquè jo hagués portat molt malament quedar-me tancada a casa i que la vida continués funcionant a tota castanya. Sí. O sigui, que els meus amics anessin a sopar, que la meva família anés de vacances, sí, que passessin coses, que hi hagués estrenes, sí, que tal. I clar, tothom estava a casa tancat, sí, sí, com jo. Jo estava molt pitjor. Però vas malament, clar. Però no tenia la sensació de perdre'm la vida. Mm. M'entens? Quan em vaig anar incorporant va ser quan, justament quan ens vam començar a treure les mascaretes. I en aquest sentit crec que no m'ha anat del tot malament. I després, el de ser optimista, jo soc, és una cosa malaltissa, el meu. Vull dir, jo soc positiva de mena i se m'entens aquesta positivitat, i tant, totalment, totalment, sí, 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 sí. Abans del càncer m'havien passat coses grosses a la vida, vull dir que... Bueno, clar, vas perdre els pares molt jove. Per això t'ho dic, que sí, vaig mantenir l'optimisme després d'això, sí, després del càncer, era lògic que també passés. Per altra banda, també em vaig sentir molt cuidada i molt acompanyada, molt, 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 i això també hi fa molt, no? Bueno, és una cosa que ja et dic, que el rastre que deixa, bàsicament, és la por. Això és una cosa que havia parlat moltes vegades amb la Tatiana Sisquella, que ara ha fet 10 anys de la seva mort, i ella em deia el pitjor de tot és la por, i tenia tota la raó. Bueno, no voldria que semblés que faig broma sobre la vida i la mort. Fes-la, fes-la. Si això que és un tema no agradable, preguntar-te com va el país... Bueno, potser... Home, quasi bé que és pitjor, sí, diria. Sí, no sé, exacte, anava a dir, sí, bueno, no voldria, sí, frivolitzar, sí, sobre, sí, això, però sí, no, o sigui, no sé si va pitjor el país o... Malament, malament, o malament, com qualsevol que ha rebut un cop de puny i s'ha quedat estabornit. Per mi... Aquest és el resum de com... Però veus alguna cosa, alguna llumeta al fons del túnel? No veus absolutament res. Jo crec que ara... Estem parlant, per qui no ho entengui, perquè hi ha un cert sobreentès sobre una certa emancipació nacional de Catalunya. Exactament. I el procés d'independència. Jo vaig viure el procés amb molta intensitat, molt implicada, amb molt d'entusiasme. Sí. I me n'alegro molt d'haver viscut tot allò. Però és veritat que ens ha passat una factura individualment i com a país, molt important. Jo crec que ja ho sabíem, eh? Jo crec que qui fos mínimament conscient sabia que si allò no sortia bé... O que podia passar, clar. No, que si no sortia bé es generava una frustració i un desencant molt gros, no? Estem totalment estabornits. Jo no... L'únic que no calculava la repressió sostinguda, calculava tot això. L'únic que no calculava és l'espectacle lamentable dels nostres partits independentistes. De la descomposició independentista. Això sí que no ho tenia pensat, almenys d'una manera tan lamentable, tan patètica. Però bueno, potser sí que és un procés que s'ha de passar i fins que no fem una mica de net, doncs no... Jo no sé si ja no goso preguntar-te sobre el següent, que és sobre aquesta mena de contrarrevolució feminista que hi ha, que comença a fer una mica de por, perquè l'endemà en pitjor. Una contrarrevolució. Una resposta, sí, o una certa resposta que hi ha per alguna gent que se sent ofès. Ah, però això és el derecho al pataleo, que en diuen en castellà. Com has dit? El derecho al pataleo. Ah, clar. Vull dir, hi ha una sèrie, un sector d'homes d'una edat determinada també, que estan enfadats, que no, que estan enfadats. Molt enfadats. Molt enfadats. Llavors, jo, com que sóc comprensiva de mena, sí, jo ho entenc, perquè tu has estat educat d'una manera, has viscut sempre d'una manera, amb uns privilegis claríssims, i tot d'una et diuen, ah, doncs això que feies no, això tampoc, sí, tal. I entenc que t'has de resituar, però són una generació gran ja, eh? Jo crec que els homes més joves estan fent molt bé la feina, molt bé, i s'estan resituant ràpidament. Acabem. Ets la nena del sexto sentido, tu? En ocasiones veo muertos. Eh? Si en ocasiones veo muertos... No, en ocasiones veo muertos no, pero Silvia ve más. Ah, sí. Sí, sí, sí. Saps coses molt, molt íntimes, eh? Molt íntimes. La policia no és tonta. Sí, sí, no. No, jo de petita era una nena molt imaginativa.
o fantasiosa. Crítica o mentidera? O mentidera, que és la manera... Diguem la veritat, que ha vingut aquí de veritat. De... Bueno, és que totes dues coses en veritat. Mentia perquè tenia molta imaginació. Que ja et va bé per la teva feina, tot sigui. Exacte, exacte. Llavors, hi ha una anècdota que jo no recordo, però que... Que s'atribueix a la teva persona. S'explica a casa meva. I que ha quedat fixada com allò que la Natàlia Ginzburg et diu l'èxit familiar, que són aquestes expressions que només coneix la família, que és res, jo era molt petita, tenia una amiga molt ingènua que es deia Merceditas. Pobreta Merceditas. Pobre Merceditas. A quina edat que era parlant, això? Molt petita, vivíem a Calella, doncs imagina't, 7, 8 anys. I llavors jo l'enredava molt. Era la víctima de les meves mentides. De xurrades infantils, diguem-ne. Sí, sí, sí. I llavors una vegada doncs, vam anar a un jardí de casa d'algú que tenia un pou i jo li vaig dir, si t'aboques en aquest pou i veuràs, no sé si el dimoni o un monstre. Sí. I ella es va posar a plorar i no volia acostar-se, van venir els seus pares, què et passa? No, que la Sílvia diu que dintre de... Bueno, parlava castellà aquesta nena. Sí. Que en el pozo veremos un... Diablo, no sé què, alguna cosa així, i ell, els seus pares li van dir, però mira-ho i veuràs que no hi ha res. Al final ho va mirar i van dir, què, hi ha alguna cosa? I ella va dir, no. I li van dir, doncs, i ella va dir, és que Sílvia ve més. I ara, quan jo explico alguna cosa que els altres no s'han adonat, el que sigui, doncs sempre hi ha algú a la meva família que diu, és que Sílvia ve més. Doncs Sílvia, que ves més, ja hem arribat. Oi, per tant, gràcies per estar amb nosaltres, aquest magnífic viatge. Moltes gràcies. I fins la propera. Gràcies. I ja descobrirem de què va el nou llibre. Sí, ja us ho explicaré, quan es pugui. Molt bé.